La colla Pasplà ha organitzat una dansa amb motiu de Carnestoltes i amb la intenció de recuperar esta festa que ja es celebrava segles abans i de la que existeix testimoni fotogràfic. Tinc que dir que hem entrat a recuperar, hem indagat, hem vist fotografies del segle XIX i segle XX on la gent ja ballava els Carnestoltes en dansades i hem intentat cenyir-nos a aquestes fotos i a lo que dic en aquests llibres per a fer la dansa aquest any. L'Escola de Danses de Cullera, acompanyada dels membres de l'Escola de Tabarí Dolçaina, han ballat en el passeig Doctor Alemany amb màscares elaborades per ells mateixa i amb motiu d'esta celebració de Carnestoltes. Per primera vegada es recupera esta tradició en l'actualitat. Pues participen els membres de la colla Pasplà, tant majors com menuts, i acompanyats per els músics de Tabarí Dolçaina, i anem a fer una dansa popular, en la dansa típica de la Ribera, la dansa plana de la Ribera, i anem a ballar i ataviats a l'antiga, conforme nosaltres sempre anem respectant les tradicions, i amb màscares que m'han fet nosaltres, aprofitant que hem fet un taller de màscares específic per avui. La bona acollida per part del públic de totes les cites amb les danses i l'augment en el nombre de membres està animant-hi molt als de la colla Pasplà a continuar treballant per la recuperació de les danses a la nostra ciutat.